La Cobla Mar i Cel s'ha caracteritzat des dels seus inicis per combinar tradició amb propostes innovadores, explorant nous formats a partir de la col·laboració amb altres artistes i abordant temàtiques des del compromís social, cultural i educatiu. A través d'aquest petit muntatge us presentem un recull d'actuacions de diferents formats, pensats per a públics de totes les edats i plantejats a partir de diferents centres d'interès, com podrien ser la igualtat de gènere, la cançó tradicional o les sinergies amb altres disciplines artístiques. Hem fet altres propostes creatives també, com de l'entorn del vi, l'entorn també del mestre Toldrà en format de conte musical. Tot això sense perdre de vista un denominador comú clar, la qualitat, tradició i innovació en la música per a cobla. Esperem que aquestes propostes hagin estat del seu interès i restem a la seva disposició per a qualsevol dubte o aclariment. Per a més informació poden visitar la nostra pàgina web coblamariceldesitges.blogspot.com o fer-nos arribar un correu electrònic a la direcció coblamariceldesitges@gmail.com.